entre la pròpia gent que hi ha d'estudiosos, gent que també forma part de l'organització, estaran al voltant de 70 persones, tots plegats, entre universitaris, tota la gent que mourà d'aquests dies pels actes de lo que són tot el tema de ponències. Llavors hi ha actes, com bé sabeu, doncs, que estan oberts al públic i aquí podrà assistir-hi tothom qui vulgui. L'estudi que això comportarà, les matèries que aquí es tractaran, les ponències que es presentaran, doncs són realment d'una qualitat, són presentades per gent realment molt ben preparada i estudiosa d'aquests temes. Per tant, jo estic segur que serà un èxit, tot està preparat perquè ho sigui, per tant, endavant, i malgrat el temps, doncs, que això pugui ser una trobada en la qual es pugui, és a dir, establir un vincle d'unió entre el que és el paisatge a nivell de la gent que ho coneix, a nivell de la gent que ho treballa, a nivell constructiu, i a nivell de la gent que estudia tot aquest tipus de moviment del que són les preses de pedra en sec, la construcció de pedra en sec i tot plegat. Bé, el poble sempre, nosaltres i jo com a alcalde personalment, per mi és un goig atendre i tenir gent d'altres indrets, d'altres comarques i més enllà de les nostres comarques, evidentment perquè el paisatge, el territori que tenim és fantàstic, té unes característiques molt especials. El parc de Pedra Tosca, si en algun moment tothom tingués l'oportunitat de veure'l amb una vista aèria a través d'un globo o el que fos, doncs veuria tota aquesta espècie de nius que envolten la pedra seca i que es fa l'artiga que hi ha dintre per conreu, que es devé de les colades de l'erupció dels volcans, i per tant això és una característica importantíssima que fa que la gent del poble, hostaleria, restauració i comerç, doncs també se'n beneficia, perquè el que s'intenta és que la gent estigui dintre el propi territori. Tota la gent que es dedica a l'estudi de la paret seca, doncs cadascú porti les seves comunicacions, porti la seva experiència i generar aquesta xarxa, aquest, el que diuen els anglesos, networking, no? Aquest intercanvi de coneixements, i a partir d'aquí un aprenentatge important a casa, doncs idees noves i coses, doncs, per tant, si et digues l'estudi com si ets un aficionat que t'agrada la paret seca, doncs poder-ho aplicar en el teu territori. Jo penso que aquest és l'objectiu principal d'aquestes trobades, que és aquest intercanvi de coneixements. Bé, n'hi ha moltíssimes, des de com declarar, per exemple, el Patrimoni de la Humanitat, que en aquest cas és de les Illes Balears, doncs una zona de paret seca, uns camins de paret seca, fins, per exemple, a fer una viquipedra, una viquipedra, sí, perquè tothom hi pugui posar el seu coneixement. Hi ha bastantes xerrades també de relacionats paret seca i patrimoni natural, o de paisatge, inclús, com millorar el paisatge en la paret seca. Això és el que realment anirem trobant en aquestes jornades. Les conclusions, en principi, sempre és l'importància de la conservació del patrimoni, no? En aquest cas, la paret seca és un patrimoni històric, cultural i el que sempre diguem, doncs natural, doncs l'importància de la conservació, sobretot en la catalogació, en l'inventari, i anar-ho extenent, doncs, arreu dels països catalans. Dintre el que és el parc natural, de fet, hi ha dues zones que presenten aquesta característica específica de les construccions en general de pedra en sec, que són sobretot el bosc de Tosca i també la zona de Batet. Llavors, el propi valor, diguéssim, volcànic, que és la primera raó d'aquesta protecció, però en segon lloc no hi ha dubte que tot aquest entramat, tota aquesta obra immensa de pedra seca, home, és un testimoni, atresora història, a part que ara atresori, diguem-ne, valors de caràcter més biològic, però atresora una història lligada d'alguna manera a les necessitats socials de cada època, des de l'erupció i la colada que la va crear, doncs fins al moment actual, doncs bé, el bosc de Tosca
especialment per la seva proximitat també al nucli d'Olot, ha reflectit molt les necessitats de cada moment. També ara, també ara està patint les conseqüències d'alguna manera de la crisi que estem patint. Hem de prendre un model i en aquest sentit hi estem treballant ja, tant conjuntament amb els dos ajuntaments. Suposo que properament podrem ja iniciar aquests treballs una mica de poder encarar el futur, establir criteris en quant a usos, en quant a construccions, en quant a tanques, una sèrie de criteris que han de ser uniformes a tot l'àmbit del parc. Pel que fa bosc de Tosca d'Olot, no? Pel que fa bosc de Tosca d'Olot. Bé, sóc en Pere Vila, alcalde d'aquí les Preses. Em permetreu que en primer lloc presenti aquí, m'acompanyi aquí la taula. Serrell, està per la